Sí, que a la tele! Sí, Hosti, què tal? Què tal, xato, com estàs, guapo? Molt bé, molt bé. M'he tallat el cabell? No vinc a tallar-me els cabells. És que saps que com estem tan en crisi i això anem malament de pasta. I llavors, com la tele és meva, no puc pagar els salaris de la gent que hi treballa. No vull ni gens, No, i he vingut aquí perquè jo, des de petit, que jo sempre he volgut ser perruquer i vull que m'ensenyis la feina. Home, ja sé que soc de Baix Bregat, o sigui, aquí conec molt bé les coses. Escolta una cosa, vols que t'hagi de creure una mica més o què? T'arreglo una cosa? No, jo ja estic bé. Doncs necessitem algú que pugui treure el cabell per ensenyar-te com funcionen les coses. Això ho sabia, eh? Això, ensenya'm. Doncs, sisplau, que vingui algú. Tens alguna cosa, alguna persona que pugui tenir una mica de... Aquí darrere hi havia un tio molt pelut. Doncs que vingui el pelut, home! Escolta, hi ha un pelut... Home, aquest tio és... Què tal? Com va? Hola, Àngel, què dius? Què tal? És el Jordi del primer... Tu ets el del primer? Què tal, la ràdio, què? Sí, tu ets el de la tele, tio. Hòstia, sensacional, tio. I així sentim molta gana al matí, com fer aquestes coses, explicar les coses, allò amb aquest tio que Allò li parla, agrada, allò m'agrada molt, tu, escolta, per internet, escolta, sensacional, eh? Doncs a veure quan ve el programa. No sabies que fos tan pelut, aquí s'hi ha de fer una mica un canvi de look, una mica... S'hauria de fer... Jo em conformo amb unes puntes, eh? Mira, he fet jo, una cosa rara, una cosa més, una mica fashion, una mica, posar una mica el que és els caires moderns, una mica, fins i tot mestissatge... Ja, però és que no sé si m'hi veuria, jo amb unes puntes, faig puntes i ja està. Tranquil, seu, que et pots les puntes. Mira, una bata pel... Com et dius, maco? Jo Jordi. Això, et sento cada dia, escolta, per una cosa que Ja, d'acord. Molt bé, guapo, seu aquí ràpid, que és quan fem un canvi, res. Per això unes puntes, vull dir, no... O sigui que vols... A les puntes, sí, una cosa normaleta a les puntes. Que tens les puntes obertes, allò... Exacte, tinc una mica les puntes obertes. Sí, fem una mica la punta i ja està. Què diu que vol fer? Què hem de fer, aleshores? Molt bé, sí, m'ha tret la punta, sí. Exacte, anem a treure la punta un moment. Doncs mira, anem a treure la punta, fixa't molt bé, perquè això és el que has de fer, sempre com un mestre que explica com les coses. Mira, agafa aquí tranquil·lament les coses. Fixa't, si són importants, si són molt bones, agafa aquí la punta, ja tranquil·lament, amb molta tranquil·litat. Talla, la punta, guapo. Però què fent, animal? Però tu no en tens ni idea. Però què fas amb això? Tu no en tens ni idea de tallar cabells ni res que s'assembli, home, per favor. Aquest tio va dir la punta. Aquest tio és un animal, un impresentable, i això no pot voltar... Hem trobat la solució. Aquí no hi ha solució que valgui, però tu has vist tu el que m'ha tret. Això, vostè entén puntes per això? La punta. No. Mira. I si van els vents, mira, diu l'extensió... Si l'extensió l'extendria jo, bé, ja se'n pot anar a cagar, home, l'extensió. Adéu. Home, si una cada vegada que parles una cosa... Vés amb un barber i segur que t'arregla molt millor. Ja veuràs que bé t'arregla el barber. Ves, tu el barber, home. Escolta, has vingut aquí a aprendre com es fan les coses, tu has fixat molt bé com fer les coses, aquest tio és exagerat, no fotis ni cas, aquest tio. Jo porto molts anys aquí de professió, ara no sé com ho tirar. Mira, podem tu algú que ens pugui prestar aquí un altre pelut, que li podem ensenyar una mica com es pentina... Però ara podré jo actuar, ara ja veig molta cosa i vull aprendre. És que és tu que has de fer les coses, t'has de fixar molt bé i aleshores veure com els professionals... Hi ha un altre pelut, alguna persona que podem agafar. Sí, em sembla que n'hi havia un altre. A veure si me'l pots portar, sisplau. Ostres, fantàstic, mira, Maco, mira. Mira, guapo, mira. Hòstia, com et dius, xato, com et dius? Em dic Pol. Hola, Pol, guapo, molt bé. Escolta una cosa, què vol dir que et fes? Un pentinat així despentinadet, tal, com el Fernando Alonso, poder, una cosa així. Com el Matamoros, això mateix, mira. El Matamoros, no? Exacte, Matamoros. Mira, cap aquí, guapo. Mira, xato, mira, cap aquí, molt bé. Ja està. Tu relaxa't, sí, trenca els ulls. Fixa't què has de fer, mira, molt bé, tu agafes la màquina aquesta d'aquí, agafa la màquina, i aleshores, amb molta precaució, el que deus tallar-te a portar amb l'instint. Aguanta això, tu, però relaxa't, El bon perruquer, la persona que sap que l'artista de la perruqueria ha de portar amb l'instint. I tu no has de mixar ni de talles bé, tu amb l'instint, i segur que et sembla desgraciat. Sí, instint. Instint, que és el més important. Tu relaxa't, tranquil. Fernando Alonso, no? Està quedant bé, no? Sí. Fernando Alonso és aquí que també es diu Coto Matamoros, no? És igual, tu tranquil. Què vols dir? Tranquil. Tu, despentinat, no? Sí, despentinat. Sí, bueno, tu relaxa't. Per què? No, pensa en la... No cal... No et miris. Què has fotut? No. Tia! Però... Si semblo calvo, collons! No! Si tu no ets professional ni res, hòstia! I ara què? No, el micro... Tu no em toques més. Fem un canvi.
escolta. Han marxat, per què ens marxen tots? Perquè la gent no té instinct de perruqueria, no saben què és la moda, el faixo i tal. Això que s'ha de fer la barberia, segur que els deixarà molt més macos. Tu, a lo teu, hi has pres molt, i avui la lliçó més important que has de tenir és que t'ha de sortir ahir del cor, i que si has sortit del cor, segur que després la societat ho accepta. És el més important. Hola, amics. Soc l'Àngel Ruiz, el presentador del Tu Canvio. Com heu pogut veure, avui hem fet un gag d'humor, perquè això que hem fet era un gag d'humor, no era real. Hi ha hagut un grup d'actors i actrius, bé, eren tot actors, però és que hi havia un que no es veia ben clar si era un actor o una actriu, però era un actor. Doncs això, hi ha hagut una sèrie d'actors que s'han prestat per fer això i no patiu per la seva integritat. Són professionals. Sobretot, nens, això no ho feu a casa. Penseu que nosaltres hem estat assessorats per un equip de professionals, l'equip de professionals que formen part de Llongueres Igualada. I tenim aquí a la Montse. Montse, creus que podrem arreglar les destrosses que hem fet amb els nostres actors? I tant, amb un canvi de look tot s'arregla. Sí? Sí, hasta tu mateix, si volguessis. Creus que és possible que sigui més guapo? I tant que sí. Només a les nostres mans. Molt bé, doncs ja sabeu, Llongueres Igualada, a l'Avinguda Barcelona, número 46. Bé, ja heu vist que no tinc gaire bona mà amb això de la perruqueria. O sigui que m'hauré de dedicar a alguna altra cosa. Sobretot, si teniu alguna feina interessant que creieu que podria fer bé, doncs ja ho sabeu, m'envieu un mail a latelesmeva@gmail.com o us poseu en contacte a través de la nostra pàgina web www.eldelatele.com. Fins i tot ens podeu enviar un missatge a través del Facebook i del grup que hi tenim, el Tu Canvio de Conca TV. Serà molt divertit anar amb tot l'equip de la televisió, amb les càmeres, els guionistes i jo mateix, i anar a la vostra feina o al vostre negoci. Per cert, abans d'acabar el programa, que a la Vall d'Aran encara no han trobat a la ossa Abdala. Sabeu com li diuen ara a la ossa, no? Bin Laden. Autoritats competents. Si la veig, ja us trucaré per dir-vos on és. D'acord? Fins aquí una estona. Marina! És que és la Marina Geli, eh?